vist unes companyes que no reconeixien la llei 24-2015 com obligatòria, no? I que per tant continuaven amb la línia dels protocols que Barcelona havia signat, no? En el 2014. Aquest conveni, treballat precisament amb l'Aliança de Pobresa Energètica, el que fixa no és només la part obligatòria de la llei, sinó la part de compromisos que han d'anar més enllà. És a dir, el que situem és que les subministradores han d'anar més enllà del bo social en l'aplicació de descomptes. Han d'avançar la condonació de deute a persones que estan atrapades en una situació de pobresa energètica. Han d'avançar precisament amb la garantia de subministrament i la seguretat,